En aquest entrenament a Manacor també hem estat amb Toni Nadal. L'entrenador de Rafel ha valorat positivament la derrota d'ahir vespre de Novak Djokovic al Masters 1000 de Toronto. Diu Toni que, pensant en l'obert dels Estats Units, és millor que el serbi no arribi en la moral alta. Nosaltres molt bé, que ha perdut en Djokovic, no mos hem d'enganar. Les derrotes de mal de muchos consuelo de tontos para consuelo. La veritat és que la derrota d'en Djokovic sempre t'ajuda una mica. Si nosaltres podem arribar a les US Open, millor que el màxim favorit no hi arribi a tope de condicions.